Doncs seguim amb el debat, jo crec que molt interessant avui el que podem extreure'n. Josep Maria, jo crec que han sortit dos temes molt interessants, que és crear comunitat intel·ligent, crear comunitat en general, que ens parlava la Rosa, i compartir per ser més eficaços i eficients, que ens comentava l'Alèxia. Tot això juntat a anem a trobar allò que sabem fer millor, no? Crec que el que tu deies precisament era ajuntar diversos talents per acabar amb un final, no? Tot això ha estat com molt aparcat fins ara o ja comença a haver-hi moviment en aquest sentit? Fins i tot a les empreses, no? Potser les empreses han sigut les últimes en adonar-se que calia aquesta comunitat i ara doncs, l'Alèxia m'ajudarà amb aquest tema, però potser faltava, igual que tu comentaves en el moment de que vas haver de gestionar un equip, no? Aquesta falta de coaching dins del propi equip. Així és, cada vegada en qualsevol cas més ens movem cap allà. Hi ha moltes activitats de coaching d'equip. Sempre hi ha hagut activitats una mica de fer més aviat joc d'equip, no? Darrerament el que es pretén amb aquestes activitats és no només la consolidació de l'equip entre si, sinó que cada membre de l'equip, d'alguna manera, com parlàvem anteriorment, desenvolupi el seu talent. I d'alguna manera això també s'ajunta amb el que parlàveu vosaltres dels communities, no? És a dir, el talent global, és a dir, si poguéssim parlar d'un talent global d'una organització, el veuríem que està format de diferents talents parcials que correspondrien a la gent, al departament comercial d'una empresa, doncs normalment són gent amb talents comunicatius realment importants. Els departaments de producció d'una empresa són gent amb talents de processos, amb talents sistemàtics, amb talents que d'alguna manera donen un ordre i una estructura al que fem. Si unim i si anem unint aquests talents, el que finalment aconseguim és un talent global, no? I un funcionament total de l'empresa, és a dir, és un win-win, això, no? O sigui, bé per l'empresa i bé pel propi treballador que està motivat més enllà de tot, no? I no només per una empresa en concret, sinó, com us comentava abans, nosaltres fugim molt del tema del networking perquè la gent ja no vol sentir parlar d'això. Llavors, nosaltres, per exemple, a nivell de comunitat dintre del Trade Center, el que estem fent darrerament perquè els nostres clients es coneixin, perquè moltes vegades tens un veí a la porta que no el coneixes. En el cas del coworking sí perquè tu comuniques visualment, però quan hi ha un despatx tancat, la gent no es coneix, i el que estem fent és jugar amb els nostres clients. I recordo a l'últim Break Fan Day que vam fer amb els nostres clients, que en diem així, que jo vaig estar fent fotografies i les primeres fotografies era totalment de cares fredes, de gent que estava a l'expectativa, i les darreres imatges d'una mica del joc que vam fer perquè tothom es conegués, les cares de la gent són de somriure, de satisfacció, i la gent va acabar anar a fer un cafè i del que estava porta en porta, que no es coneixien, fent negoci. Tu fas això, tu fas l'altre, i a vegades el dia a dia ens tanca, no? A nivell d'empresa ens tanca amb la nostra bombolla, i si no aixequem els ullets i mirem qui tenim al costat i al davant, doncs allà ens quedem i poder tens algú que et pot aportar molt, no? De fet, això és una de les coses que volia preguntar-te, que si feu trobades o com ho feu perquè la gent parli entre ells, no? Perquè al final jo estic a la meva taula, però vull conèixer el noi que tinc al davant, i hi ha gent que s'hi presentarà, però hi ha gent que no tindrà d'això, dirà jo em quedo aquí i si volen ja faran, no? Com ho feu, aquest primer acostament? Intentem anar generant doncs, aquestes trobades i, per exemple, ara per Sant Joan, doncs, sempre que hi ha com dates més senyalades intentem convocar la gent, però intentem fer-ne un parell o tres a l'any que realment sí que els provoques a tancar-los en un espai, a conèixer i acabar-se tocant, que al final una mica sí, i són d'un tarannà que passes pel passadís i no dius ni bon dia, on hi ha molta gent que no diu ni bon dia, el que es creu amb tu, i cada dia el veus. Jo vaig a buscar el tren i si cada dia veig el mateix senyor a les 6 del matí, li diré bon dia al final, no? Perquè cada dia el veig. I segons com, i no sé si el tarannà que tenim aquí en aquesta terra, la gent li costa dir un bon dia, no? I llavors el que acabem provocant no és que es digui un bon dia, és que tocar el teu veí del costat del despatx sigui, a l'hora de jugar, algú que et pot aportar alguna cosa, no? I llavors, això, s'acaben abraçant, tocant i trenquen totes aquestes barreres que moltes vegades estic empresa, estic seriós, estic concentrat, doncs trenco i això, i acabo tocant i jugant amb el meu veí del costat. Esteu canviant una mica? Perdó, una de les coses que fem a les communities i que també fem, ho provem de fer, no? A les organitzacions, és, com deia Júlia, potenciar el win-win. Com deien a casa meva, és més antic que la Napeu, oi? Però en qualsevol cas, realment reforçar-ho. I això és important, no? Perquè, clar, hi ha persones que de vegades provem de guardar-nos el nostre talent per tal de no compartir-lo, i així em dóna la sensació que em faig més fort, no? A nivell més virtual, per exemple, com ho feu vosaltres, Rosa? Mira, és curiós perquè hem vist la tendència a les petites empreses o les mitjanes canviar tot el tema
de comunicació interna i externa alhora. I hem vist la necessitat de que volen crear comunitat. I no una comunitat només empresarial, que també, sinó que també a nivell personal. Per exemple, a Smart Community, a la nostra plataforma, vam dir d'intentar resoldre, no? O intentar donar els 360 graus a la persona, tenint en compte la seva part professional, la seva part de negoci i la seva part personal. I a la nostra xarxa social de dintre de la comunitat de la Smart Community, que es diu Wavy, per cert, s'hi generen comunitats. No tu, com a Facebook, per exemple, que ho fas a nivell personal i només, diguéssim, toca l'aspecte més social de la persona, ni com LinkedIn, que també és a nivell individual, però va més a l'aspecte professional. A Wavy intentem unir les dues coses i crear comunitats de negoci o de projectes, fins i tot, projectes que podem compartir, i comunitats d'interès personal. Per exemple, la comunitat Harley Davidson, no? Pues tots els moteros que estan entre la comunitat comparteixen opinions, comparteixen fotos, però fins i tot, que aquí és on anem, el contacte físic de les persones, les trobades les fan a través de Wavy.